Ei, psst, psst, apuja el so. Ei, apuja el so. Visita el nostre canal de YouTube, www.youtube.com/diva. I són tots els vídeos que fem a les nostres diferents àrees. Segur que hi trobaràs el que busques. Si vols estar al dia del que publiquem, clica a subscriu-m'hi. Ara ja n'ets subscriptor. Però ep, si vols estar-ne totalment segur o segura, fes clic a la campaneta que hi ha al costat del botó subscriu-m'hi. Així rebràs totes les notificacions dels vídeos nous.